una ciutat cuidadora? No sé. És un municipi, és una ciutat, és un poble que no deixa les famílies cuidant soles i també que acompanya totes aquelles persones que necessiten suport amb el seu dia a dia i amb la seva vida quotidiana, que també necessiten cura i suport. I que doni per fet que els diferents actors, no, i espais del municipi tenen responsabilitat en garantir aquesta cura. Una ciutat cuidadora ha d'estar feta a escala humana, amb un replantejament de l'espai públic que faciliti les relacions veïnals. Una ciutat que no estigui feta només de llocs de pas, sinó on poder gaudir d'espais de proximitat, de trobada i de relació, on compartir amb els veïns i veïnes. Les ciutats construïdes i transformades pensant en les necessitats dels seus veïns i veïnes són més habitables i accessibles. Hem de preparar l'espai físic, des del domicili al carrer, perquè sigui possible la cura. L'habitatge, que és on passem moltes hores, on és el nostre espai vital principal, és molt important que sigui accessible, que estigui adaptat a les nostres capacitats individuals perquè les cures siguin possibles dur-les a terme. Si l'espai és accessible, aquestes es poden dur de forma molt més coherent, molt més senzilla, molt més eficient. Els pobles i les ciutats cuidadores proporcionen serveis per a la cura, faciliten que neixin i creixin iniciatives veïnals i socials de suport a les persones i també que es creïn espais de convivència i de relació en places, parcs o equipaments, fent possible treure la cura de les llars i viure-la de forma més compartida. S'han desenvolupat unes xarxes de ciutats cuidadores, que són ciutats que vellen especialment per atendre aquells problemes que planteja la ciutat de cara a les persones més vulnerables, no? I més vulnerables sobretot al final de la vida. És evident que hem de recuperar el valor de la cura i construir entre tots i totes una societat més humana i solidària. Victòria Camps.